El Terrassa ja sap guanyar fora de casa. Ho havia fet a la Copa Federació, però no aquest any a la Lliga. De fet, feia 10 mesos que no sumava els 3 punts lluny de Can Anglada i ahir ho va aconseguir a Olot per 0-3 amb gols de Jauat, Aitami i Sergi Serrano. Els de Jordi López surten del descens. I el Sant Cristóbal no nota el canvi d'entrenador i segueix invicta a casa. Els de Dani Andreu van derrotar 2-0 l'Hospitalet i són segons a la classificació de tercera. Bona nit. Ha estat una jornada bastant positiva per l'esport cagarenc més enllà del futbol. Repassarem com ha anat el cap de setmana en altres disciplines nacionals com l'hoquei herba i el waterpolo. En l'espai de l'entrevista parlarem de la revifada d'un altre dels esports que ha tingut tradició a la nostra ciutat, el voleibol. Benvinguts a Esports Terrassa. Segona victòria de la temporada pel Terrassa i primera a domicili en Lliga després de pràcticament 10 mesos sense fer-ho. Els de Jordi López han golejat l'Olot per 0-3 en un gran partit i surten dels jocs de descens. Feia quasi 10 mesos que el Terrassa no guanyava a domicili en partit de Lliga. Aquest diumenge ha trencat definitivament amb aquesta fatídica estadística després de golejar 0-3 a l'Olot. Un triomf, el segon de la temporada, que permet al quadre de Jordi López sortir dels llocs de descens directe. A diferència d'altres partits, el Terrassa ha incrementat la seva efectivitat en atac i a la primera gran ocasió ha marcat. Als 12 minuts i a la sortida d'un córner, el defensa marroquí Jauat ha batut batalla d'un gran cop de cap. Els locals, tot seguit, han pogut empatar en una acció del Vigas, però Marcos Pérez ha evitat el gol. Jordi Cano, que ja ho havia provat abans, ha estat el gran protagonista del 0-2 en el minut 34. L'hàbil davanter terrassista ha rebut una gran passada en diagonal de Diego Garzón, ha marxat de 3 defenses i ha cedit la pilota a Aitami, que ha marcat a plaer. El canari ha tingut en les seves botes el tercer, però el porter de l'Olot ho ha evitat en uns últims minuts del primer temps amb arribades en totes dues porteries. Xumetre de falta ha fregat el pal, batalla n'ha aturat una altra de Jordi Cano i el porter olotí, el millor del seu equip, ha salvat una rematada d'Aitami. El Terrassa no s'ha tirat enrere i ha seguit buscant la porteria del seu rival en el segon temps. Defensivament, els de López no han donat opcions als garrotxins i el tercer ha arribat en una bona paret entre Lucas Viña i Sergi Serrano que l'extrem terrassista, que havia sortit feia uns minuts, no ha desaprofitat. Es muy difícil venir a una situación como la que estábamos y venir aquí a Olot y ganar 0-3. Yo creo que es muy difícil y la verdad es que muy contentos, ¿no? Porque ganar fuera de casa en esta categoría sin encajar, por cómo veníamos, por esos resultados que no se daban, yo creo que hoy ha sido un día muy importante para nosotros y esperemos que nos sirva para seguir hacia arriba. Els dos estàvem en problemes, els dos necessitàvem guanyar i era molt important el partit, perquè al final sí que és veritat que quan estàs allà baix doncs, costa molt més, entre els nervis, entre la pressió, entre veure't en aquella situació. Amb aquesta victòria, el Terrassa puja fins a la 12a posició amb 9 punts, els mateixos que té el Deportivo Aragón, el seu proper rival. Victòria també pel Sant Cristóbal, que segueix intractable a casa amb 4 triomfs en 4 partits. Ahir l'Hospitalet, un dels favorits a l'ascens, va sortir derrotat de Can Anglada per 2-0 en el debut de Dani Andreu a la banqueta parroquial. 3 punts per col·locar el Sant Cristóbal en segona posició. Dani Andreu ha debutat amb victòria a les files del Sant Cristóbal. El canvi d'entrenador no s'ha notat i els parroquials mantenen el fortí de Can Anglada amb una convincent victòria per 2-0 contra l'Hospitalet, un dels candidats a l'ascens. El triomf els deixa segons en solitari amb 14 punts. Lázaro, que s'ha fiançat com a titular, s'ha lluït en un gran llançament de falta de Ton Alcover. La rèplica ha arribat en les botes d'Ion Vázquez, amb una rematada de voleia que ha anat al pal. Sanku, amb un xut desviat, i de nou Ion, de cap, han tingut l'opció d'avançar el seu equip. Al final, el gol del Sant Cristóbal ha arribat al minut 38, quan Sanku ha forçat un discutit penal per mans de Rubi dins l'àrea. El davanter mateix s'ha encarregat de marcar des dels 11 metres, enganyant molt bé el porter Nil. En la segona meitat, els de Dani Andreu han anat a tancar el partit.
Sanku, en una hàbil jugada, ha vist com Mario Cantí no ha pogut arribar a la pilota i el xut posterior de Sierra l'ha desviat la defensa de l'Hospi. Lázaro, en un gran moment de forma, ha salvat a peus de Ripoll l'empat. De l'1-1 s'ha passat al 2-0, quan Cucu, en el minut 88, ha assistit Ion, que ha marcat de xut ajustat al pal. La veritat és que sí, que ha sigut el debut somiat, no?, i desitjat. Jo crec que l'equip m'ha regalat un partit molt intens, molt disciplinat i un equip d'ambició. Hem volgut guanyar i per això hem guanyat, si no hauria estat molt més complicat. I havíem d'apretar, patir, desgastar el partit i aprofitar els que tinguéssim a la contra per fer mal. Jo crec que així ha estat. 4 partits a casa, 4 victòries i quart partit consecutiu sense encaixar cap gol. Diumenge toca seguir la bona ratxa al camp del Vilassar. Parlem d'hoquei herba, 2 victòries de 3 possibles pels equips locals a la divisió d'honor masculina. El Club Egara ha derrotat aquest diumenge el Sardinero per 3-0, mentre que l'Atlètic s'ha emportat els 3 punts de Sant Cugat en superar el Júnior per 3-4. El Club Deportiu Terrassa, en canvi, ha perdut amb el Jolaceta. Atlètic Terrassa i Club Egara han guanyat en la 7a jornada a la divisió d'honor masculina. Els ratllats ho han fet per 3-0 contra el penúltim, el Sardinero. El conjunt de Ramon Sala ha resolt el partit al descans quan ha marcat els 3 gols. Xavi Bigatà ha fet l'1-0 als 7 minuts i en el segon quart han arribat 2 dianes més. Lluís Mercader ha fet el 2-0 i el tercer ha estat obra de Miquel Espí en una bona acció personal. A la represa, l'Egara ha baixat el nivell en tots els sentits i la falta de punteria i les actuacions dels 2 porters han evitat que es mogués més el marcador. Tu fas una primera part de menys a més i fent un segon quart tan bo que m'hem fet i posant-te, doncs, bueno, ja 3-0 al marcador, l'equip ha de tenir aquell punt d'ambició de com a mínim sigui igual. I llavors aquí no l'hem tingut i hem desconnectat, hem sigut dèbils defensant, tornàvem a vegades a condicions absurdes, etc. Més vibrant ha estat el duel ballesà entre el Júnior i l'Atlètic al Lluç Serraïma, que s'ha acabat emportant el conjunt de Can Sales per 3-4. I això que els de Xero Gasol han hagut de remuntar un 2-0 en contra, quan Pablo Espino primer i un penal córner transformat per Arnau de Bruyne posaven el partit coll amunt. Marc Sallés, però, ha retallat les diferències en el darrer minut del primer temps. Joan Tarrés ha tornat a l'equilibri en el tercer quart amb el 2-2, però a partir de llavors el partit ha embogit. Sam Cortés, punxant la bola en un penal, ha tornat a posar els santcugatencs per davant, però Pepe Conill, també de penal, ha fet el 3-3 i Quim Malgosa ha acabat culminant la remuntada. Jo crec que hem generat més. Jo crec que ells han arribat amb 2 o 3 jugades i ens han fet 3 gols. Llavors ens ha condicionat molt el fet d'anar a perdre el marcador. Mentalment hem baixat, vull dir, hem entrat en disputes emocionals i que dic jo a vegades d'ego de jugadors i jo crec que la segona part sí que hem merescut emportar-nos la victòria. Atlètic i Egara, tots dos amb un partit menys, són 5è i 6è amb 13 i 10 punts respectivament. El Club Deportiu Terrassa, que ha perdut 3-2 amb el Jolaceta, és 8è amb 7 punts. La competició masculina s'atura 3 setmanes pels compromisos internacionals de la selecció. I a la divisió d'honor femenina, l'Egara lidera la classificació amb els mateixos 16 punts que Polo i Taboriente, després de guanyar 0-2 al tennis. El Club Deportiu Terrassa ha perdut 1-0 amb el conjunt canari, mentre que l'Atlètic ha caigut per 0-3 contra el Club de Campo de Madrid, un dels favorits al títol. Després d'un primer quart sense gols, les de Can Sales han encaixat el primer abans del descans en un penal córner transformat per Amparo Gil. L'equip de Jordi Carrera no ha tret profit de les poques ocasions de gol, mentre que les madrilenyes han sentenciat en el segon temps amb 2 dianes de Maria López, novament de penal, i una acció personal de Sara Barrios. L'Atlètic és 8è amb 9 punts. El resultat penso que no mostra el que ha passat al partit, no? Al final, un 3-0 per mi és un càstig. Han arribat, crec que han tirat 2 o 3 penaltis i potser una vegada a la segona part i crec que un parell de vegades a la primera part. Vull dir que el partit, hem tingut les nostres opcions, no moltes però les hem tingut davant del porter i per això que el 3-0 és exagerat.
I a la divisió d'honor de waterpolo, cara i creu pel Club Natació Terrassa. L'equip femení no va tenir problemes per derrotar dissabte a domicili l'Atlètic Barceloneta, mentre que el masculí va caure en la seva piscina maleïda, la del Mataró. Victòria contundent del Club Natació Terrassa femení dissabte en el seu desplaçament a la piscina de l'Atlètic Barceloneta. El 6-14 final resumeix un partit dominat pel conjunt de Xavi Pérez des del xiulet inicial. Les agarenques s'han mantingut ben tancades en defensa i efectives en atac, sobretot amb una arrencada en el primer quart amb un parcial de 0-6, amb gols de Cuenda, Pol, Tembroek, Cantero, Bosvelt i Camus. 2 gols de les de Marc Comas han retallat distàncies, però al segon quart les de Pérez els han contrarrestat amb dianes de Cuenda i Bosvelt, deixant el 2-8. Al tercer quart s'ha mantingut el domini agarenc i novament Bosvelt i Tembroek, amb un penal transformat cadascuna, han ampliat l'avantatge al 2-10. Les barcelonines han trobat porteria gràcies a Carla Martín, però de nou Camus feia inútil l'esforç, establint el 3-11 al final del parcial. Al darrer quart s'ha vist un partit més igualat i 3 gols per equip han establert el definitiu 6-14, amb la neerlandesa Bosvelt com a màxima anotadora amb 3 gols. Molt content perquè havíem parlat això abans de venir aquí, sobretot ahir a l'entrenament de la tarda vam remarcar molt que era molt important a l'inici, que havíem de sortir molt dures i molt concentrades i hem fet un treball excel·lent amb defensa i hem aprofitat molt bé les nostres oportunitats perquè avui no era un partit fàcil i nosaltres hem fet que se'ns posés de cara molt aviat. L'equip de Xavi Pérez, quart amb 4 punts, s'atura 15 dies pels compromisos internacionals de seleccions a la World League. A la tornada, el calendari per a les agarenques s'apreta amb partits contra Rubí, Mataró i la primera fase de la Champions. Menys encertat ha estat l'equip masculí del Natació Terrassa en la seva visita a Mataró. En partit corresponent a la segona jornada de la Divisió d'Honor, els de Didac Covacho han perdut tot i mantenir un joc equilibrat, amb alternatives constants en el marcador i que han arribat a dominar per moments. Amb tot, un mal darrer quart dels agarencs ha decantat la balança. Els maresmencs, superiors en els darrers minuts, han signat un parcial de 3-0 que ha sentenciat el partit amb el 12-9 definitiu. Tant el segon entrenador agarenc, Sergi Mora, com el tècnic Didac Covacho han acabat expulsats per protestar, així com els jugadors Ricard Alarcón i Adrià Delgado. El Club Natació Terrassa, que és quart en 3 punts, tornarà a jugar el dissabte 5 de novembre a la piscina del Rubí, en partit avançat de la quarta jornada de la Divisió d'Honor. Aquest cap de setmana han arrencat els Jocs Esportius Escolars. El Consell Esportiu preveu recuperar els nivells de participació d'abans de la pandèmia, amb més de 20.000 inscripcions. Els Jocs Esportius Escolars arrenquen el nou curs en plena forma, amb la principal missió de fomentar la pràctica de l'esport entre els més joves. Després de 2 anys afectats per la pandèmia, el Consell Esportiu preveu recuperar unes dades de participació semblants a les del 2019, amb més de 20.000 inscripcions. Com a novetats, aquest any s'han creat convocatòries i trobades no competitives per iniciar-se en esports com l'handbol, el bàsquet, el futbol sala, el patinatge o les gimnàstiques artística i rítmica. El Consell Esportiu considera que fins a categoria Aleví s'ha de fer aquest tipus d'esport per passar-ho bé, per gaudir, pel compromís, per compartir espais, però no per una classificació. Per tant, tots jugaran, no hi haurà una classificació i al final de temporada tothom tindrà el seu premi per haver participat dintre d'aquestes categories. A més, s'ha consolidat la Lliga de Futbol Sala per a persones amb capacitats diverses i s'han iniciat les trobades de bàsquet 3x3, tot plegat per gaudir de l'exercici físic i fomentar els valors de l'esport. Entendemos el deporte como una importante herramienta de integración social, de cohesión territorial, de igualdad y de la transmisión de valores positivos y hábitos saludables. A part de les competicions escolars, el Consell Esportiu organitzarà també una sèrie de jornades als centres educatius que serviran per promocionar fins a 26 modalitats de caràcter més minoritari. El pressupost d'aquest any és de gairebé 600.000 euros, dels quals la tercera part ha estat aportada per l'Ajuntament. Una altra proposta interessant és la del programa Esport Popular, adreçat a tota la ciutadania. Promou iniciatives com les lligues per a adults de voleibol o bàsquet, l'esport en família, el programa Cuida't Més 60 o l'organització de les curses de Festa Major i Vicente Ferrer. El Consell Esportiu també ha anunciat la convocatòria dels primers premis Nico Villar als valors esportius.
Als anys 90, Terrassa tenia una forta tradició en un esport com és el voleibol. Va desaparèixer el Club Vòlei Terrassa, recordaran l'antic Globus de l'àrea olímpica i després la secció de voleibol de l'EPIC Casino del Comerç, una altra entitat que va acabar desapareixent. Però fa 8 anys va néixer el Club Voleibol Terrassa i ara mateix, aquesta temporada, s'ha integrat, podríem dir, el club dintre de l'organigrama del Club Natació Terrassa i volem saber com estan anant les coses amb la seva coordinadora de la secció de vòlei, amb la Judit Garcia. Judit, molt bona nit. Bona nit. Per què el Club Voleibol Terrassa, va néixer fa 8 anys i que ha anat creixent, s'acaba apostant per entrar en un dels grans com és el Club Natació Terrassa? Doncs, com bé comentes, els últims anys han sigut anys molt bons pel voleibol. Hem crescut des de 8 equips fins a 21 equips a les últimes temporades i la situació amb la manca d'instal·lacions va ser un dels motius principals per plantejar aquest canvi. A finals de la temporada passada, el Club Natació va parlar amb nosaltres, amb el Xavi de Bon, que era el president del Club Voleibol Terrassa 2013, i va plantejar aquesta opció. Ho vam estudiar amb els nostres socis també a l'assemblea, i finalment vam apostar per donar aquest salt, que creiem que és un salt de qualitat, no només per les instal·lacions, sinó també per tot el que ens aporta estar dins del Club Natació Terrassa. Com estan en aquestes primeres setmanes? Doncs molt bé, sempre quan hi ha un canvi hi ha unes dificultats. Al principi hem de traslladar tot el material a les noves instal·lacions, hem d'acreditar les noves pistes i hi ha molt treball, però ara ja que estem a finals d'octubre ja tenim tot pràcticament en funcionament i la veritat és que l'acollida del club ha sigut molt bona, els jugadors també. La majoria dels jugadors han continuat apostant pel voleibol, que era un dels petits problemes que podíem haver tingut en aquest canvi de club, però estem molt contents de com ha anat aquest primer mes. Quants nois i noies en teniu a la secció i dius, molts s'han quedat i segurament ha sigut un reclam perquè vinguin de nous. Sí, molts s'han quedat, que era el nostre objectiu principal, que la gent que ja formava part del nostre club continués apostant pel nostre club i el nostre esport. I després hem pogut, amb aquest canvi, incrementar també el nombre d'equips i guanyar en qualitat. També hem recuperat alguns jugadors que jugaven a Terrassa i que se'n van anar a Barberà, a Sabadell, a uns altres llocs. I també d'unes altres ciutats que es troben properes, doncs alguns equips i alguns jugadors han volgut venir amb nosaltres al club i apostar per aquest nou projecte. Perquè, de fet, el que passava aquí a Terrassa és que el noi o la noia que tenia una habilitat en el voleibol acabava marxant per buscar-se la vida fora de l'esport escolar, per l'esport federat. I, en canvi, ara sou vosaltres que sou el club que nodriu, és a dir, de la comarca, més o menys? Sí, sí que tenim també el Sabadell, que és un fort competidor que porta molts anys treballant. Hi ha molt vòlei al Vallès, que això també és molt bo, però també és una competència. Fins ara el club era petit, era de gent que apostava per estar aquí a Terrassa, a la seva ciutat, però ara ja tenim un nom, tenim una estructura i comencem a ser visualment cap a la resta de Catalunya un club important. Que sou, uns 300 jugadors i jugadores? Sí, aproximadament som uns 300 jugadors, tenim tant equips de nois com equips de noies, sí que tenim una miqueta més de noies, i també tenim equips alevins i equips màster que juguen de forma mixta. Segurament que el més difícil és trobar l'equilibri entre la quantitat i la qualitat, perquè em comentàveu, quan vau anar al Club Natació Terrassa, que hi havia molta gent que s'havia quedat fora, però és que tampoc podíeu absorbir tant si volíeu donar un servei de qualitat. Clar, ara mateix estem en llistes d'espera, però nosaltres hem volgut apostar per la qualitat. Sí que hem augmentat en un nombre d'equips, però sempre intentant mantenir que tots els equips entrenin almenys 3 dies a la setmana i puguin tenir un desenvolupament molt semblant, siguin l'equip A, l'equip B, perquè tots els jugadors i tots els equips del club són importants pel desenvolupament del club. Llavors, en alguns casos hem pogut augmentar el nombre d'equips, però en altres tenim molta demanda i actualment el que fem és intentar enviar-los als col·legis o a altres llocs on puguin jugar a voleibol. Molts d'ells han sortit de l'esport escolar, molts dels jugadors i jugadores que estan ara amb vosaltres, no? Sí, nosaltres mantenim alguns equips jugant també a la competició escolar. Són jugadors que comencen una mica més tard o equips que tenen uns altres objectius més d'oci, de participació, però que a la llarga també poden ser jugadors que acabin incorporant-se als equips federats. I quins objectius us heu proposat a nivell federat? Més enllà de la part social, la part esportiva, de la base, m'imagino que tu dius voleu ser un referent a nivell comarcal i català, quins objectius us heu proposat? Sí, per nosaltres ara que tenim qualitat, ens agradaria poder anar augmentant el nostre nivell. Sí que som un club que ara tenim 2 línies
A i B, tant masculina com femenina, tenim bastants equips, però encara ens manca una mica el nivell. En nois sí que estem a la primera categoria, també en noies, a la categoria júnior, però a la categoria de base encara estem a tercera i estem lluitant per anar pujant. Sí que és difícil perquè hi ha molts equips, però a poc creiem que amb aquest nivell i amb aquestes condicions podrem assolir la segona divisió i posteriorment la primera divisió. Hi ha un aparador que és molt important, que és quan hi ha competicions més enllà de la regular, de les competicions de Lliga, que són les competicions que es juguen fora de Terrassa. Hi ha la Copa d'Espanya, que ja heu participat la temporada passada. Imagino que també és un reclam pels jugadors del club i les jugadores, no? Sí, aquest any estem intentant ara organitzar aquesta sortida a Valladolid i a Guadalajara amb 8 dels nostres equips i també pels equips que no poden anar a la Copa perquè és una competició una miqueta de més de nivell, estem buscant una competició a Saragossa, una competició a Castellón, també perquè tinguin aquesta experiència d'anar fora i jugar amb altres equips d'Espanya, perquè actualment els nostres equips només juguen al territori català. A nivell dels equips sèniors, el masculí, el primer equip masculí i el primer equip femení, recordem que el femení ha pujat aquest any a la segona catalana, el masculí es va quedar a les portes de pujar a primera, on ja va estar fa unes temporades. Què us heu proposat pels dos equips sèniors que estan a la segona catalana? Doncs per part de l'equip masculí ens agradaria poder assolir l'ascens. Els nois porten treballant 2 anys molt bé i amb la situació del Covid i també la mala sort que vam tenir l'any passat, que no vam acabar d'estar encertats en el partit dels quarts de final, doncs ens agradaria poder estar entre els millors i tornar a jugar, ja sigui per assolir l'ascens directe o per jugar la fase d'ascens dels últims 8. Actualment han començat molt bé aquesta temporada, només hem perdut un partit contra la Torre de Claramunt, que és el rival que ha baixat de categoria, i la veritat és que encara perdre aquest partit s'ha jugat a molt nivell. Llavors creiem que l'equip està preparat per assolir aquest objectiu. I el femení? Doncs el femení ha començat molt bé, l'any passat va assolir l'ascens a la segona divisió i la veritat és que va començar guanyant els 2 primers partits contra rivals que ja formaven part d'aquesta categoria. Va caure a casa amb el Sant Esteve, que és un equip que baixa de primera divisió i es nota una miqueta aquesta diferència de nivell en el ritme de joc, i ara ha tornat a guanyar a casa de l'Igualada i es posiciona segon de la Lliga també, amb aspiracions d'aconseguir també lluitar, almenys per estar a la part de dalt, lluitar contra els millors, i si es pot assolir la primera divisió, perfecte. Estem parlant de categories territorials. Hi ha alguna opció, Judit, a curt o mitjà termini que puguem tenir voleibol que es pot veure a Sant Cugat, com es pot veure a Tarragona, categories ja a nivell nacional? Ara estem a 2 categories d'aconseguir el que seria la primera nacional, que és la tercera divisió espanyola. Nosaltres estem apostant per això, però és complicat, perquè hi ha molt nivell i encara no ens ho plantegem en 2-3 anys, creiem que encara no, però potser en 5 anys amb la base l'estem treballant d'una manera concreta com nosaltres volem que juguin i creiem que en un futur sí que podem tenir aquesta opció. Per instal·lació, per qualitat de la base, és factible poder aconseguir, econòmicament és possible, a vegades sabem que a nivell econòmic desplaçaments costa molt, però és factible poder-ho aconseguir? La primera divisió nacional tenim molta sort que a Catalunya hi ha molt vòlei de molt nivell. Llavors hi ha molts equips que participen a la Lliga Nacional i que són catalans. Les Superlligues sí que seria molt més complicat perquè augmenta molt el pressupost. Sí que és molt important per nosaltres, com en el cas del Salt Idiomes, que és el nostre sponsor aquests pròxims anys, tenir sempre un sponsor que ajudi una mica tots els gastos que hi ha rere els partits, que mai es veu que hi ha moltes més coses a pagar. I a nivell d'instal·lació és factible assolir la categoria nacional en les instal·lacions de l'Aire Olímpica, no? Sí, les instal·lacions ara per nosaltres són el nostre punt més fort. Ara podem entrenar tots en la mateixa instal·lació, no hem d'estar cadascun a una instal·lació diferent o alquilant instal·lacions, sinó que estem tots allà, de dilluns a divendres, compartint el nostre espai. És molt més fàcil fer club, també, perquè tots juguem al mateix lloc, hi anem i ens veiem els uns als altres, ens coneixem, i tenim també la pista central que estaria homologada per jugar nacional. Doncs, Judit Garcia, agrair-te la teva presència avui al programa d'Esports Terrassa, desitjant que la secció de voleibol del Club Natació Terrassa sigui també ja un dels punters a nivell català, poder-los veure
categoria nacional a curt termini i sobretot el més important, que vagi creixent la base, que és molt important, que els nois i noies vagin creixent des de la base i que vagin nutrint els primers equips. Gràcies i que vagi tot molt bé. Gràcies a tu. Moltes gràcies. Doncs amb la Judit Garcia, amb la coordinadora de voleibol del Club Natació Terrassa, posem el punt final al programa. Recordin que ens poden seguir a través de les nostres xarxes socials, també a través de la nostra pàgina web terrassadigital.cat. Nosaltres tornem la propera setmana, que acabem de passar una molt bona setmana. Adéu-siau.